dia, companys. Com veus, estic confinat. Concretament, a l'habitació dels trastos. Perdó, està clar que el tema d'avui no pot ser altre que parlar de coronavirus. És evident. Abans de res, el que sí que us voldria dir, això del coronavirus no té res que veure amb la monarquia. La nostra monarquia, perquè bé, tots la pagam, tots ens podem sentir una miqueta nostra, no? Ho dic perquè l'altre dia una senyora aquí per l'escala me comentava que quina relació tenia el coronavirus amb tot això que està passant a la Casa Real. No, senyora, no se preocupi, no té res que veure absolutament una cosa amb l'altra. A més, el Covid-19, tard o d'hora, s'acabarà. Ara, el virus borbònic que patim des de fa molts anys, això ja ho veig una mica més difícil. Bé, en realitat això dels coronavirus i els militars tal volta tingui més relació de la que mos pensam. Heu vist com combat Espanya el coronavirus? Militars per tots els carrers, amb aquells fusells tan grans. Vull dir, en comptes d'utilitzar altres recursos, per exemple, els científics aquells que fa anys s'han obligat a exiliar-se perquè aquí no tenien futur, no, nosaltres els espanyols, com que som més xudos que ningú, amb fusells pel carrer. Jo no sé si és veritat, no sé què esperen. Potser tal volta esperen trobar un virus corrent i fotre-li un tir. Si no, no ho entenc. N'hi ha que s'han pres això del confinament com un autèntic repte, la veritat. Hi ha molts pares que aprofiten per fer una autèntica instrucció militar als seus fills. Fa dies que veig per Twitter imatges de pares que fan córrer els fills amunt, passillo avall, escales amunt, escales avall, ara salta aquest objecte, ara passa per aquí, ara passa per allà, però bueno, què t'hi penses que ets? Què te penses que ets? En Clint Eastwood en el Sargento de Hierro? Clar, és que si no, no ho entenc. També els faràs dutxar amb aigua freda, i també ho gravaràs, perquè això també ho vull veure, saps? Home, una mica de per favor. Altres coses que fa la gent aquests dies és sortir una mica en el balcó. Primer van començar a fer els italians, van veure les primeres imatges, després els espanyols. I és la veritat que ara li tocaran els anglesos, però els anglesos estan al·lucinant. És que és quan veuen un balcó salta. Bé, per altres realment és un suplici haver d'estar tancat. Sobretot per la gent gran, perquè a vegades no s'assabenten de totes les coses que passen. Mira, l'altre dia me va telefonar ma mare, tota preocupada, i mamà, què te passa? I ella me diu, estic molt cansada. I dic, ostres, no tindràs febre, no t'hauràs infectat? Dic, no, és que venc del súper que he comprat 10 quilos de sucre. I dic, 10 quilos de sucre? Però què fots amb 10 quilos de sucre? No pots sortir si no és per comprar articles de primera necessitat. I vaig sentir i me contesta que com ho farà si no per confitar tot el que ha de confitar. I jo dic, mamà, perdona, no has de confitar res, t'has de confinar. T'has de quedar a casa, no pots sortir, no pots fer res, no pots fer vida social. No hi ha manera de que ho entenguin. Ja me direu, ara amb 10 quilos de sucre, què putes farà aquesta pobra dona tancada dins casa seva? Bueno, sí, ja m'ho puc imaginar, posar en perill la nostra salut, perquè el que farà seran pastissets de xocolata, pastissets de no sé quantos, pastís aquell de castanya que fa que és boníssim, confitures de tot tipus, galletetes... És que si no acaba el coronavirus amb nosaltres, acabarà el sucre que ha requisat ma mare a tot el poble. Està clar que per suplir tot això haurem de fer exercici a casa. Jo, concretament, he passat a fer abdominals. Faig unes de matí quan m'aixec, i si faig la siesta en faig dos. Algo. Pels que vivim sols és indispensable tenir una certa regularitat. Tenir un calendari. Jo me n'he fet un així de gran que he penjat a la cuina per seguir a rajatabla, quan diuen en castellà. A les 7 aixecar-se, fer un petit esmorzar, a les 8 me posa a fer teletreball des de casa, a les 11 faig un petit break per fer un cafetet, que puc compaginar fent teletreball perfectament, fins a les 2, de 2 a 3 dinar, i a les 3 una altra vegada feina fins a les 5, 2:45 més aproximadament, i que és quan aturo de fer feina i faig un altre petit berenar. Bé, això era el que posa el calendari. El problema és que a les 10 del matí ja havia vist mitja temporada de La Casa de Papel. Una altra cosa que podem fer estant confinats és netejar. Ara no hi ha excusa, som tantes hores a casa que no podem dir bueno, ja ho faré demà, no. Ho fas avui, marrano, que toca netejar. A nivell personal ja ho he fet. Ho he fet perquè, bé, després del primer dia d'haver vist les 3 temporades de La Casa de Papel, vaig decidir el segon dia dir, netejaré, ja no puc fer res més, i vaig començar a moure sofàs, a moure taules, a mirar darrere les portes. Hòstia, tio, allò pareixia una pel·lícula de l'oeste, porrissols així de grossos corrent menjador amunt, menjador avall. És que això de netejar te farà arribar a descobrir racons de casa que fins aleshores no sabies ni que existien. L'habitació dels convidats, per exemple. Bueno, mal dit habitació de convidats, almenys nosaltres l'únic convidat que hem tingut aquí en alguna ocasió ha estat sa sogra. Però des de fa un poc aquesta habitació se li diu l'habitació dels trastos.
no hi cerqueu relació entre sogra i trasto, per favor, no m'origineu ara un problema aquí que no ve a cuento. Dins l'habitació dels trastos hi pots arribar a trobar moltíssimes coses, ja us he dit. Jo el primer que vaig trobar darrere la porta va ser la taula de planxar, que ni me pensava que tenia. Demanant en diferents caixes vaig trobar... Quins records. Vaig trobar els gallumbos de la sort. Els gallumbos de quan tenia 15 anys, que li deia gallumbos de la sort, i no sé encara per què li deia gallumbos de la sort, perquè jo crec que no van arribar a veure una dona en la seva punyetera vida. De fet, jo crec que l'única dona que degués estar més a prop d'aquests gallumbos hauria de ser la dependenta de la merceria que me'ls va vendre, perquè si no, no ho entenc. A dins de l'habitació aquesta vaig arribar a trobar també diferents revistes, totes elles científiques, evidentment, l'anatomia femenina, bàsicament. També alguns apunts de segon de BUP de matemàtiques que parlaven de derivades i vectors directors, però jo en realitat l'única fórmula que record d'aquella època era de multiplicar per 4. Bàsicament, a veure, aquesta nit quants col·legues som? 4? Doncs 4 amics per 4 birres cada un són 16. No, 16 de número, no de 16. Saps? La veritat és que l'únic 16 que vèiem en aquella època era el Canal Plus en ratlletes. Jo sí que era tenir imaginació, no com ara, que amb un mòbil i amb una mica de wifi se fan absolutes meravelles. El problema és que ara, quan veus el mòbil i veus una imatge, a mi no me diu res. Jo he de mirar una pel·lícula codificada per posar-me una mica to, si no, no hi ha manera. Si no, no funciona. És així. Però bé, vaig seguir remenant i al final vaig arribar al fons de l'habitació. I per fi la vaig trobar, estava allà, darrere dues caixes. Era la meva sogra. Entre tanta neteja, està bé que de tant en tant agafem una mica d'aire. Qui teniu balcó podeu sortir al balcó, els altres obrim la finestra i sortim una mica a prendre una mica d'aire de fora, no? Que passa que això és com tot, no tenim mesura. Després de veure vídeos d'italians fent concerts o amplificant el seu teclat, o alguns amb guitarra, cantant, o sopranos directament, nosaltres els espanyols, que som més guais que ningú i se'ns ha anat la cosa de les mans per complet. Comunitats de veïns jugant a bingo. Altres que es reuneixen per fer desfilades de moda. El problema és quan surt el cunyau, que surt amb el davantal de Agatha Ruiz de la Prada i res més a sota. Lleig, molt lleig. Sempre hi ha el típic gilipolles que se pensa que és més guai que ningú. Mira, l'altre vespre estava sentint el discurs del rei per la tele que van donar i de cop comença a sentir xumba, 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 i dic, hòstia, conyo, què està passant aquí? I miro per la finestra i un tio en el balcó amb tot de llums de Nadal i dic, hòstia, doncs serà a veure que és Nadal, que el rei acaba de xerrar, llum de Nadal, però no. Era un gilipolles, que havia tret la seva taula de so allà i estava punxant música on si se pensés que estigués a Paixà i estava en un puta balcó de merda. En tot cas, amb els que no puc de cap de les maneres són amb aquests que posen reggaeton a tot hòstia en el balcó de casa seva. I no perquè el missatge que llancen aquestes cançons no m'agraden en absolut. I aquí és quan dic que tal volta del coronavirus i els militars està una mica lligat. En aquest cas sí que veig necessari que els militars estiguin en els carrers amb aquells fusells tan gran, perquè espero que quan vegin un element com aquest posant reggaeton a tot hosti, actuïn sense contemplacions. Gràcies.